la Victòria, i d'ací, com molt bé dius, són molts els mostradors que participen enguany en aquest concurs de les festes de Gràcia. I aquí en tenim un abund. Els elements que han escollit són aquest pitral, aquesta sella, aquesta enciamada, els pastissets... Escolta, no vos hi heu posat per poc? Aquí que ho heu posat tot? Hola, buenas tardes. Pues sí, hemos decidido que nos íbamos a centrar bien en el lo menorquín de aquí, de nosotros. Amb els elements dels cavallers i sí, todo lo que se lleva y lo que se utiliza. En... Participeu cada any en aquest mostrador o no? Desde que está abierta la óptica, sí, nos presentamos, cada año nos hemos presentado. Y siempre optamos por lo clásico de... Podríem dir que és un mostrador clàssic, vull dir, amb aquells elements de sempre, que això no passarà mai de moda a les festes. No, no. I heu col·locat aquí... Jo, una pregunta és, això és una òptica? Què té a veure l'òptica amb tots aquests elements? Heu volgut trobar una relació o no? Bueno, es con el punto de vista con el que nosotros miramos lo que son las fiestas. M'encanta, m'encanta. Clar que he trobat aquesta mirada, no?, aquesta uada... La mirada típica de aquí. Jo tinc una curiositat. Aquesta cocabamba o encimada, no sé com ho deies, amor, és de bo o no? Sí, sí, de veritat, i els pastissos també. I me vols dir que no la provareu d'aquí a Gràcia? Mira, comptarem, Victòria, quant de pastissos hi ha, a veure abans si d'aquí a que acabis concurs, hi són tots o no. Sí. I aquí tenim en Héctor, membre d'aquest concurs. Explica'm un poc quantes persones, quant de comerços han participat enguany. Enguany han participat 14 mostradors de la ciutat, un poc amb aquesta intenció, aquest objectiu que els comerços també s'impliquin en la festa, que el seu mostrador sigui també una part de la festa. 14 mostradors, me comentes, demà tinc entès que es fa aquest lliurament de premis. Demà lliures premi, primer, segon i tercer premi, i mostradors de tot tipus, alguns més tradicionals, més simbòlics, com aquest d'aquí representant els elements de la festa, altres més creatius, alguns més manuals... Això t'anava a demanar, què és el que es té en compte? Originalitat, creativitat... Sí, molt de criteris, no? Un també és la capacitat que la botiga, el comerç, integri el seu producte dins el mostrador. No hem de deixar de banda que és un mostrador i, per tant, hi ha un objectiu que és de vendre i mostrar el producte, no? Per tant, encaixar els elements del comerç dins el mostrador és un dels factors que tenim en compte. Després, que hi hagi també una creació pròpia, una creació manual, una originalitat i, lògicament, que tingui relacions a festa, que és el principal. En les festes de Gràcia, que els teniu ja aquí. Ara te posarem un compromís, Héctor. Ara que Nana no m'ho sent, què trobes d'aquest mostrador? Li podem donar una bona valoració? Guapo. És un mostrador dels elements més identitaris de la festa, no? Els gastronòmics, els del cavall, la roba, la part més personal de cada cavaller, també. Jo no me voldria trobar en la vostra pell, d'haver de triar quin mostrador. Anna, molta sort per demà en aquest lliurament, abans si us toca qualque premi. I si més no, ha quedat guapíssim, que tothom ho pugui gaudir. I molt bones festes. Moltes gràcies, I de Victòria, quedam aquí. I si t'assembla, anem a veure un altre i vos presentam amb un momentet el mostrador o la tenda que l'any passat va guanyar aquest concurs.